J. Hernáiz patrocina este informatiu. FAES lliura els seus premis anuals el 29 de novembre en una gala en l'Espai Baladre de la platja de Gandia. 6 dotacions de bombers apaguen un incendi en un centre terapèutic d'Ador. Tret de sortida del PP de Gandia a les municipals de maig. La 23a edició dels Premis FAES ja té guanyadors. Pilar Reina, presidenta de l'àrea de premis de la Federació, ha anunciat este matí els guardonats d'este 2022. El Premi a la Trajectòria Empresarial és per Estruch Abogados, el d'Innovació se l'emporta en guany Axolet, mentre que el d'Internacionalització ha recaigut en Shipping Transport. El reconeixement a l'empresa emprenedora és per a l'App Tècnic, mentre que l'empresa socialment compromesa és en esta edició líder Transafor. Per part seua, el campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València entregarà la seua distinció a CTL Sanitat Ambiental. Uns reconeixements que s'entregaran dimarts que ve 29 de novembre en l'Espai Baladre de la platja de Gandia i que podran seguir en directe per Telesafor a partir de les 19:30 hores. Durant la roda de premsa, el president de FAES, Juan Pablo Tura, ha destacat que esta cita suposa el final d'un cicle, el de la labor de tot un any de la federació, i que és possible també amb unitat i treball conjunt. Dinamitzar l'economia per a la federació és el més important. La unitat i el treball conjunt, a mi m'agradaria destacar una vegada més que amb aquest treball conjunt, aquesta unitat de tot l'empresariat o de totes les persones que gestionen les empreses, podem fer projectes. De fet, assistem per a una cosa només, que és per a treballar. I en aquest treball es reflecteixen els projectes que s'han generat, els que s'han repetit i els que vindran. Per part seua, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha assenyalat que les empreses de la Safor són un exemple de superació, de resiliència, i per això l'administració local sempre estarà fent costat a l'empresa, perquè diu, junts podem fer moltes coses. Vosaltres, el sector empresarial, sou exemple indiscutible de superació davant de les adversitats i d'aquest concepte tan manit ara de la resiliència. Sempre un espill on mirar-nos i aprendre a mantindre l'esperança. Així que sempre i fonamentalment també en este moment suporta l'empresa i els valors que per a la societat suposa. Que bé que hi hagi també una gala per a evidenciar que sense referències, sense referents no hi ha referències. El dissabte sobre les 9:30 de la nit es declarava un incendi en la segona planta d'un centre terapèutic situat al carrer Calvari d'Ador. Es mobilitzaven 6 dotacions de bombers i 3 dotacions de la comandància de bombers, concretament un sergent, un oficial i un cap de zona. Els bombers desallotjaven la residència i revisaven totes les habitacions per a comprovar que no hi havia ningú a l'interior. 3 persones van ser ateses per mitjans sanitaris i una d'elles serà traslladada fins a l'hospital. L'incendi es donava per extingir sobre les 23 hores. Desafiant una vesprada freda, el Partit Popular iniciava este dissabte de manera pública a Gandia la carrera cap a les municipals de 2023 en la presentació de Juan Carlos Moragues com a candidat a l'alcaldia de la ciutat. La plana major dels populars acudia a la plaça Tirant, al costat d'unes 450 persones, en un acte que clausurava el president del PP en la Comunitat Valenciana, Carlos Mazón. Juan Carlos Moragues realitzava un repàs al seu full de serveis, al mateix temps que esbossava quines seran les seues línies mestres de cara als pròxims comicis. Una Gandia ambiciosa, moderna, una terra d'oportunitats, amb bona gestió, atractiva per a invertir i acollidora per a viure. El que en el seu moment fos conseller d'Hisenda, i a pesar de que les arques municipals estan subjectes a un pla d'ajust del Ministeri, s'atrevia amb una primera promesa, baixar els impostos municipals. Una ciutat que sea tierra de oportunidades. No puede ser que nuestros hijos se tengan que ir a otras ciudades, tengan que emigrar a otros países. Una ciudad que genere riqueza y empleo. Esa es la Gandía que queremos y la Gandía por la que trabajaremos. Una ciudad bien gestionada,
donde lo primero que voy a hacer es una auditoría del gasto público y me comprometo delante de todos vosotros a bajar los impuestos todo lo que pueda. El candidat popular a presidir la Generalitat exposava la disposició de Gandia perquè la ciutat torni a ser un referent per a tota la comunitat. Al mateix temps que prometia qüestions com ara el tramvia Gandia-Dénia, una residència de majors, atenció 24 hores en el centre de salut del Grau o el desenvolupament de la CB60. Per cert, Mazón deia tindre un deute amb l'actual president del PP de Gandia, Víctor Soler, per la seva generositat a donar pas a Moragues i mantenir unit al PP local. Y vengo a reconocer una vez más que la gran ciudad ducal, que la gran referencia tiene que ser ese orgullo que desgraciadamente algunos creen que ya hemos perdido, que hemos bajado los brazos, que nos hemos conformado. Aquí ni baja los brazos nadie, aquí ni se conforma nadie, aquí nadie se olvida de Gandía. Y aquí nuestra playa, nuestro Grau, nuestras infraestructuras educativas y nuestra CV60 serán la realidad que merece Gandía. Mirad. Gandia treballa en diferents projectes per aconseguir una ciutat més sostenible i eficient. En aquest sentit, el mes de setembre, el regidor d'Economia i Hisenda, Salvador Gregori, anunciava l'aprovació de l'instal·lació de panells solars en edificis públics de la ciutat, un projecte que ja s'ha posat en marxa. Ara s'han presentat noves propostes relacionades també amb les plaques solars. L'estudi sobre la seva col·locació en altres edificis municipals, com també la creació d'un mapa solar que informarà sobre els beneficis que s'obtindrien davant la implantació de panells solars en les teulades dels edificis del terme de Gandia. El mapa solar pretén convertir-se en una eina que proporcione un càlcul del potencial fotovoltaic dels edificis en sòl urbà del municipi. A més de donar compte del nombre de panells solars que pot acollir una teulada, també s'indicaran qüestions com l'estalvi anual o les emissions evitades a partir de la instal·lació de les plaques solars. S'espera que al febrer o març del proper any ja estigui disponible este nou mapa solar. En aquest mapa solar, que serà una ferramenta de tipus intern per a que els tècnics de l'Ajuntament puguen planificar adequadament, també estarà disponible en una versió no de ferramenta sinó d'informació en la qual un propietari o una comunitat de propietaris podrà punxar la seva teula i en aquest moment podrà saber quina és la quantitat de plaques que li caben, quin és el rendiment en funció de les característiques geogràfiques, quin estalvi econòmic va a tindre i quin benefici va obtindre també. El regidor d'Economia i Hisenda ha indicat que el consistori Gandia demanarà subvencions i tractarà que en tots els edificis on es puga es col·loquen panells solars. A partir d'aquests nous plantejaments, indica Gregori que es pretén reduir l'impacte del consum elèctric de la ciutat. Sols penseu una cosa, entre il·luminament públic i il·luminament d'edificis, l'Ajuntament se gasta la friolera de 4 milions d'euros a l'any. Volem, perquè us feu una idea, és al voltant del 5% del gasto corrent. Són molts diners. I volem reduir aquesta despesa pràcticament en un 50%. Volem estalviar-nos la meitat dels diners gràcies a la implantació d'energies renovables. El Teatre Serrano acollia anit la gala dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Com es comentava més divendres, el Premi a la Trajectòria Literària, Roig de Corella, va ser per a Ferran Torrent. Durant la gala coneixíem el nom del guanyador del 60 Premi de Poesia, Ausès Marc, que enguany va ser per al jove Xavier Mascra Vioto, amb el poemari La Llum Subterrània, i el 44 Premi de Narrativa, que era per a Jordi Sebastià, per la seva obra Un afer europeu. Amb tan sols 26 anys, compta amb 20 Premis Literaris. És el palmarès del jove de la localitat barcelonina de Navàs, Xavier Mascra Vioto, que rebia el Premi Ausès Marc de Poesia. És un poemari que, en certa manera, pren com a punt de partida el final del meu anterior poemari, que és La gran nàusea. La gran nàusea era un poemari sobre l'exhauriment i l'ensorrament de significats i sentits, i La llum subterrània és precisament un poemari en què s'intenta reconstruir aquest món de significats esfondrats. És un itinerari entre un tu i un jo que busquen, per tant, una recerca poètica. I com he dit també en el discurs, és un poemari sobre la fe, però la fe en un sentit ampli. Per part seu, el Premi de Narrativa Joan Martorell requeia en el periodista de Burjassot, Jordi Sebastià, per la seva obra Un afer europeu. Conta la història d'un jove periodista que viatja a Brussel·les a cobrir un acte institucional i que li permet desconnectar dels seus problemes sentimentals i familiars.
L'obra posa més de relleu la difícil situació dels agricultors valencians. Així de satisfet es mostrava Jordi Sebastià després de la gala. Satisfacció no, felicitat absoluta. Primer d'haver guanyat un premi amb el prestigi i amb el rigor que té el Premi Joan Martorell i amb la difusió que té. Sí. I després de participar en tota aquesta increïble fusió literària que és la Tardor Literària de Gandia i a més sent també tractat com ens hem sentit tractats per l'organització. Un altre dels moments més emotius de la gala va ser el lliurament del Premi Roig de Corella a la trajectòria literària que requeia en Ferran Torrent. Torrent es mostrava agraït i a modestia assegurava als micròfons de Telesafor que ser escriptor li ha canviat la vida i que ha tingut molta sort. Realment el que ha canviat la meva vida és ser escriptor, no? No estava programat. Tot en aquesta vida té les seues coincidències, les seues oportunitats. La veritat és que vaig tindre sort també era el moment que així no se feia novel·la urbana, no se feia novel·la negra. Jo era un gran lector de novel·la negra en aquell moment. La gala va comptar amb diverses actuacions musicals, dansa, teatre i recital. Aquest acte posava el punt final a la tardor literària sota una sèrie d'activitats organitzades per l'IMAP en torn de la literatura i que tenen aquests premis com a colofó. La trajectòria i el camí es fa des de totes les etapes. Nosaltres som una de les ciutats espanyoles en més xarxa de biblioteques. Formem joves lectors des de ben menuts i aquesta pedrera de lectors va creixent i conforma un públic habituat a una programació i sempre desitjós de que l'Ajuntament vagi innovant en aquesta programació, tal com està passant els últims anys, quan aquest mes literari, ja no és una setmana literària, pràcticament ja és un mes literari, l'hem arrodonit en una programació que va des dels instituts i col·legis fins a la presència d'autors destacats. Derrota per la mínima del Club de Futbol Gandia en el regrés de la tercera Real Federació Espanyola de Futbol este cap de setmana després de que hi haguera un paró per als partits de la Copa del Rei. El conjunt blanquiblau es desplaçava al Sant Gregorio en la jornada d'ahir per a viure el partit entre el Club de Futbol Gandia i el Torrent Club de Futbol amb victòria local per 1-0, on els de Torrent dominaven sobretot els segons 45 minuts i anotaven el gol en el minut 70 després d'una treta de córner on Adrià Gomis rematava a plaer de cap i posava l'únic gol al marcador. Finalment, 1-0 per als de Torrent, per al conjunt dirigit per Vicente Mir, que suma la seva primera victòria en casa en esta temporada, i el Club de Futbol Gandia, que després d'esta setmana d'entrenaments espera recuperar la senda de la victòria el proper diumenge a les 5 de la vesprada en el Guillermo Lagüe, front al Silla. Hot Air Knife ha patrocinat este informatiu.